Bon dia. El ple començaria a les 8:30. Faltarien... El senyor Botella s'excusa. Faltaria el senyor Mas. Donarem 5 minuts més. Doncs bé, senyores, senyors, bon dia. Ple extraordinari del 24 de febrer del 2020. Aquest ple ha estat demanat pels partits a l'oposició del Partit Socialista de Catalunya i de Junts per Catalunya. Començaríem amb les mocions. La primera moció és la moció per tal que siguin donades al ple de la Corporació Municipal les explicacions oportunes davant la crisi de govern originada per la dimissió de la regidora i tinent d'alcalde, senyora Esther Bonaventura Fonalleras. Bon dia a tothom. Bé, vagi en primer lloc la nostra protesta perquè el primer cop que es demana un ple per part de l'oposició, ple extraordinari i un ple de control amb el contingut que té, s'hagi convocat un dilluns a 2:15 del matí i després del dia de Carnaval. De fet, no protestem tant per l'hora, sinó perquè entenem que aquesta actitud no se ve amb la transparència que hauria de tenir qualsevol equip de govern. Dit això,
l'encapçalament d'aquesta moció doncs, ja explica tot el que pretén. No té cap altre objectiu que intentar conèixer per part de tot el plenari les circumstàncies que han portat a la dimissió i el trencament del que és el primer equip de govern, tot just 7 mesos després de la seva constitució. És evident que es tracta d'una situació anòmala i que no pot quedar només en que la regidora va dir que era per motius personals. És evident que ella ho pot dir que és per motius personals, però al cap de l'equip de govern pensem que hauria de donar oportunes explicacions de què ha passat, tota vegada que és prou conegut, que és pur i és notori que hi ha hagut fortes discussions, que hi ha hagut fortes manques d'enteniment entre diferents membres del govern i entre diferents grups que formen el govern o que donen suport al govern d'una manera externa. Això que és evident, que és prou conegut, que es reflexa en multitud de situacions. Aquí recordo jo, per exemple, els 6 crítics que el Lluís, regidor de la CUP, ha emès en diferents ocasions en el plenari, fa que com a plenari de la corporació necessitem tenir una aplicació més adequada a la dignitat que ostentem cada un de nosaltres, perquè no es tractava d'una regidora, diguem-ne, sense responsabilitat. Es tractava de l'única regidora que tenia dedicació exclusiva. Era la número 2 de la llista d'Esquerra, que és el principal partit que sustenta l'equip de govern, i evidentment hi era la regidora que tenia el sou més elevat. Tan elevat que inclús era superior al de l'alcalde, perquè si bé en el ple del 18 de juliol, el ple del Cartipàs, es va dir que l'alcalde cobraria 45.000 euros i la regidora cobraria 40.000, i l'informe del secretari d'aquell mateix dia deia clarament que la regidora havia optat per rebaixar-se el sou per no cobrar més que l'alcalde, la realitat ha sigut diferent, perquè mitjançant un decret, el 7.668/2019, emès per l'àrea de recursos humans, que és l'àrea que dirigia la regidora sortint, els triennis que havia aconseguit treballar a l'Ajuntament de Platja d'Aro es passaven a l'Ajuntament de Calonge, per tant passava a cobrar-los aquí, en el qual el sou global era superior inclús al de l'alcalde. Per això sé que hi ha hagut regidors que això no n'estaven al corrent, que els ha estat una sorpresa per ells, com també ho ha estat sorpresa per nosaltres. No parlo de legalitat, parlo de moralitat. És evident. Nosaltres estimem que no es pot tancar en fals una crisi com aquesta. Al contrari, haguéssim acceptat una explicació en privat, que hauria sigut el més normal i el més adient, però a la vista que no se'ns ha donat ens hem vist obligats a demanar la celebració d'aquest ple portant aquesta moció. La moció per si mateixa ja justifica la demanda d'un ple extraordinari, però també hi haurà altres qüestions. Per tant, demanaríem, senyor alcalde, si es pot donar una explicació que vagi més enllà dels simples motius personals, perquè aquesta no és creïble. Pot ser la que ens digui la regidora i ella està en tot el dret del món a dir-ho, però com a regidors de l'Ajuntament de Calonge i Sant Antoni crec que mereixem una altra explicació, és a dir, la real. Sí, bueno, si vols... Sí. Només per afegir la nostra visió en relació a aquesta moció, sí que volem remarcar que ja ens sap greu, però és veritat que nosaltres tampoc estem d'acord amb com es va gestionar aquesta situació, però sí que volem dir que en tot cas cal salvar les persones, o sigui, no entrem a valorar la decisió personal de la regidora, que té tot el dret, i a cobrar els triennis com no pot ser d'una altra manera.
però sí que vam trobar a faltar, i això us ho hem dit a fora i per tant tot el que diem aquí us ho hem dit abans a vosaltres, per tant tenim tota la legitimitat per dir-ho aquí, i ens sembla que és un exercici de transparència també. En el moment en què, sobretot en la relació a la situació econòmica, sí que vam trobar a faltar una millor gestió i unes explicacions que, com deia en Jordi, potser en un àmbit més privat no hauria calgut de portar-ho aquí per desgastar ningú ni per fer sang de res. No? Senzillament, sí que ens assumem a la crítica en aquest sentit de no haver gestionat bé la informació en relació a aquesta situació. I sí que volem posar de manifest que nosaltres, sent inexperts en aquest Ajuntament, però volem fomentar una nova manera de fer política que és molt simple, que és la transparència, posar les coses damunt de la taula. I si hi ha una crisi de govern, doncs les crisis serveixen per créixer, no és una cosa que hagi de ser negativa, són oportunitats. I és cert que una crisi de govern va propiciar probablement la dimissió de la regidora. Doncs si s'admet i es parla, no veiem el problema. El que a nosaltres no ens agrada és que això doncs, no es comenti, no es parli, no es treballi, perquè no estem aquí per enderrocar ningú, però sí per créixer tots plegats. I si això no es fa, ho hem de posar de manifest. Per tant, sí que estem d'acord. I ens hi sumem, ja ho vaig dir l'altre dia, també a la protesta en relació a l'horari del ple. Res més. Bon dia a tothom. Nosaltres, amb la línia del company de la CUP, ens adherirem a aquesta moció perquè fixi's que el senyor Soler li ha dit en dues vegades que això potser en una reunió privada hagués estat solventat. Segurament una millor comunicació, una millor predisposició a l'explicació i a obrir una miqueta més aquesta crisi que va haver fa un mes i mig hagués evitat moltes de les situacions que ens trobarem amb el dia d'avui. O sigui, amb la línia del company de la CUP nosaltres ens adherirem perquè penso que al final aquest municipi té moltes millores a fer, que amb una bona gestió pública i econòmica, com veurem amb les properes mocions, no és de rebut que ens tinguem de trobar un dilluns a les 8:30 aquí per parlar d'aquests temes que segurament s'haguessin pogut solventar en una reunió privada. Gràcies. Doncs bé, senyor Soler, senyor Prada, senyor Casas, es va fer un ple extraordinari on la regidora va donar totes les explicacions que tocaven perquè era una decisió total i absolutament personal seva. Que vostès volguessin que hi hagués una crisi de govern i que desitgin que hi hagi una crisi de govern, bueno, no els hi discuteixo pas. Crisi de govern per nosaltres no n'hi va haver. Va haver-hi una regidora que va entrar a treballar amb nosaltres i que després per una decisió personal, total i absolutament personal seva, va decidir que no podia seguir amb el projecte. Això no és la primera vegada que passa. Hi ha hagut altres vegades i no amb Esquerra Republicana, que hi ha hagut regidors que no han pogut seguir amb el projecte i han decidit de seguir una altra via. Nosaltres no donarem cap mena d'explicació perquè crec que si vostès volien explicacions sobre per què la regidora marxava, es tenien que haver demanat aquestes explicacions a la regidora, estant ella aquí, que va ser en el ple extraordinari que es va fer. Ella va al·legar els seus motius i no hi ha més motius que aquests. O sigui, crisi de govern. No sé, repeteixo, vostès tenen tot el dret del món de tenir el desig que hi hagués una crisi de govern. Nosaltres, totes les explicacions que els donarem són aquestes que els estem donant ara. Res més. Senyor Soler. Bé, molt breu. Nosaltres prenem nota de la seva nul·la explicació, de la seva negativa a donar cap mena d'explicació. És evident que aquí hi ha un trasfons que el company de la CUP també l'ha manifestat i per tant prenem nota senzillament
de la seva actitud. No estem criticant aquí ni dient res de la regidora. Ella sí que pot dir que per motius personals plega, és evident. Però vostè, com a cap de l'executiu, penso que als regidors de la corporació els hi ha una explicació que, insisteixo, si s'hagués fet en privat no haguéssim arribat a aquesta situació. Les fugides endavant, qui dia passa any empeny, normalment no acostumen a ser bones, senyor Belllloc. Molt bé, doncs, senyor Casas. Només per, un cop fet la prèvia de la valoració de la moció, sí que hi ha alguns punts per votar a favor que volíem incidir, que són, si es pot... Perdó, no hem d'anar a portar la votació, Si només demanem que se'ns expliqui el per què. Doncs, donat que no s'ha de portar a votació, passaríem al següent punt. El segon punt de l'ordre del dia és la moció de control dels processos de contractació, en específic el detall de la contractació del Congrés d'Emprenedoria. Bé, aquesta moció, malgrat la pròpia moció amb la que enceli el grup municipal de Junts per Calvi Sant Antoni, és una moció conjunta amb el Partit dels Socialistes de Catalunya. I serà el senyor Prades qui la defensi. Bueno, aquesta moció al final ve a ser un exemple del per què nosaltres entenem que la gestió pública i gestió econòmica podria haver estat millor en els últims 8 mesos i entenem que dintre de la nostra responsabilitat com a equip com a oposició d'aquest consistori proposem diferents opcions per poder millorar això de cara al futur. Com un exemple, nosaltres el novembre del 2019 es va celebrar el primer Congrés d'Emprenedoria al Tamar, amb un èxit de participació i notorietat. Des d'aquell moment el que vam fer va ser iniciar els treballs per poder licitar-ho, perquè degut a que la nova llei de contractes, quan fas una despesa o una inversió d'una manera repetitiva, t'obliga a tenir-ho licitat i contractat. O sigui, nosaltres vam començar aquell procés que va acabar al finals de febrer del 2019. Tenia preparada la redacció del plec de prescripcions tècniques del Congrés d'Emprenedoria, la Fira Expo Habitat i la Fira Gastronòmica. A mitjans de setembre, la Junta de Govern local, setembre del 2019, o sigui ben bé 6 mesos després que les feines s'havien acabat, es va iniciar tot el procés de licitació. Al setembre, quan el Congrés d'Emprenedoria era el mes de novembre, o sigui, a finals de novembre. Això implicava que hi havia un cert estrès per poder assolir els terminis. El contracte es va adjudicar el dia 21 de novembre i es va confirmar via notificació a l'adjudicatari el 25 de novembre, 2 dies abans de l'inici del Congrés. Degut a que hi havia una sèrie d'informes, clar, tot això implica que al final, com que el procés es va allargar molt amb el temps, implica que al final el Congrés es va tenir que fer amb un expedient que tenia 2 informes en els que s'advertia que hi havia possibilitat de tenir recursos perquè no hi havia hagut el suficient temps des de la comunicació a l'adjudicatari amb una exposició pública que, si no recordo malament, són 15 dies, i podia haver algun recurs en aquest concurs. L'objectiu d'aquesta moció no és bàsicament parlar perquè al final el Congrés es va fer amb èxit i això implica que perdurarà en el temps, però és la reflexió que nosaltres volem fer de dir feia falta tenir que allargar tant els temps per arribar al final a tenir que fer una contractació amb 2 informes advertint de la possibilitat d'incórrer en recursos. Era necessari? Segurament no. Llavors, clar, jo repeteixo, les idees polítiques que podem tenir nosaltres, qualsevol equip que estem aquí en aquest plenari, al final implica que tant la gestió pública o la gestió de contractació, que ara recau amb el secretari, com la gestió econòmica, que recau en l'interventor, ja podem tenir unes idees meravelloses, però si allò no funciona, aquestes idees es quedaran en el calaix. O, al final,
quedaran tan al límit que tindran que passar amb un informe advertint que, sincerament, els que són polítics amateurs penso que no tindríem que anar per aquesta via. Per tot això, nosaltres el que demanem és establir un calendari de les necessitats de la prestació de serveis i contractació en el que es detalli la planificació temporal, el període mínim i màxim de licitació i, si és necessari, tenir un suport extern amb alguna consultora que ens ajudi a assolir aquests terminis. Hem de tenir en compte una cosa, moltes vegades li estem demanant a les àrees que desenvolupin una tasca que potser no estan capacitades i això el que fa és demorar en el temps aquest procediment. Per aquests que nosaltres aquí sol·licitem que en aquests casos hi hagi una consultora externa que ajudi aquestes àrees a poder escriure els plecs de prescripcions tècniques. Segon, creació d'una comissió de control en l'execució dels contractes públics amb tots els portaveus dels grups municipals, l'interventor i el secretari per establir un pla d'acció a 6 mesos. I tercer, demanar explicacions a l'alcalde del per què s'obvia de nou la funció interventora, malgrat conèixer, com ja va reconèixer en l'últim ple ordinari del mes de gener, que és una falta molt greu que requerirà remissió al Tribunal de Cuentas. Gràcies. Bé, nosaltres, en relació a aquesta moció, primer de tot volíem fer una prèvia i és que a nosaltres aquest ple ens hauria agradat que no arribés mai. I sí que és cert que nosaltres, quan va haver-hi les eleccions, vam llegir i encara llegim que el resultat es traduïa en que el poble necessitava, volia un canvi. Pensem que 16 anys d'un govern era un moment per fer un canvi i seguim apostant per això. Però això no impedeix que nosaltres podem dir que hi ha coses que funcionen bé i que les feu bé com a govern, però hi ha coses que no. L'altre dia amb el ple va quedar palès amb el nostre suport crític als pressupostos i pensem que és una manera transparent de fer política, poder dir les coses tal com són. Hi ha coses que ja vam dir que ens preocupen. El tema de la gestió econòmica financera i el tema de la contractació ens preocupen, però no és que sigui tot culpa del govern actual, ens preocupen per el context, per la situació a nivell que va quedar l'altre dia reflectida en relació al secretari i la marxa de l'interventor. Per tant, és evident que ens preocupa i per això ens hem mirat amb molta cura aquesta moció. L'esperit que nosaltres hi volem afegir en aquesta moció és una proposta constructiva. En el moment en què això es pugui transformar en una proposta per enderrocar o per atacar a nivell personal o a nivell de govern, nosaltres això no ho contemplem. I per això el que volíem proposar és algunes modificacions per poder sumar-nos a favor de la moció. Primer és el títol ho podem parlar ara. Primer és el títol de la moció, que per nosaltres la moció de control és un concepte que no ens agrada perquè ja en tenim prou amb el 155 per cert. Sí, per això. I per tant, aquest tema no ens agrada i a més pensem que aquest govern ha de tenir la possibilitat de treballar, de millorar. Són 8 mesos de govern i potser té un recorregut que cal fer. Per tant, nosaltres proposaríem canviar-li el nom, que seria una moció d'anàlisi, seguiment i propostes de millora en els processos de contractació i el que continua, i en específic el detall de la contractació del Congrés d'Emprenedoria. Aquesta seria una primera proposta, perquè entenem que és una idea molt més propositiva, constructiva i que no té a veure amb un control, perquè els que decidiran és el govern que està governant aquest Ajuntament. Després hi ha un altre punt, que és en el punt número 4, en l'exposició de motius. En la segona línia, que parla en part per capacitat d'acció i desídia. Nosaltres no pensem que hi hagi hagut desídia, valorem que no hi ha hagut desídia, en tot cas alguna mancança en la capacitat o algun error, com tots podem fer, per tant aquesta paraula no la posaríem. I
I també en el punt quart, a l'última frase que diu de nou recalcar que aquesta incapacitat no va estar mesurada amb les conseqüències legals posteriors. Aquesta també la trauríem. I sí que fem una crítica aquí a la manca de diàleg amb l'oposició, que ja la vam fer. També una manca, en alguns casos de l'oposició, de poder ajudar amb aquest govern o posar-se a disposició. Però sí que hi ha hagut aquí una mancança en aquest diàleg que ens sembla important. Després, en el que és la sol·licitud, el primer punt, que és establir un calendari, entenem que si es crea una comissió, aquest calendari ja queda inclòs i potser aquí el govern es pot aportar alguna informació o potser estan elaborant un calendari, però entenem que aquest punt no caldria perquè estaria dins del punt segon. I en aquesta comissió, a més, com parlem de contractació, sí que trobem a faltar la figura del secretari, que entenem que hauria de participar-hi, perquè si parlem de contractacions també ho contemplem. Només això. I després una cosa que sí que és important, que el tema d'aquesta comissió es reunirà setmanalment. Nosaltres això no ho veiem. O sigui, aquí el tempo no l'ha de marcar algú de fora, sinó que hauria de ser una decisió consensuada. Potser nosaltres contemplem que mensualment seria una bona manera de fer-ho. I sempre amb aquest esperit col·laboratiu, que creiem que és el que hem de fer totes, col·laborar, i també l'oposició acceptar que està a l'oposició i que potser tampoc és tan dolent al final i que podem aportar coses i que el govern, si accepta això com una oportunitat, no pas com un atac, potser ens en podem sortir millor. Però aquí cal que tothom es situï allà on ha d'estar, si no, evidentment, no pot funcionar. Per tant, aquest tema del caràcter setmanal no el veiem. I després, el tercer, el tema de demanar explicacions a l'alcalde, aquest tema ja va sortir en un ple, el tema de la inhibició de la funció interventora, i pensem que ja va quedar tractat, vull dir que no li veiem aquí el sentit també d'afegir-li. Aquesta seria la nostra proposta per poder sumar-nos a la moció. Si no, ens abstindríem. Només per aclarir que la meva pregunta, la resposta va ser sí, d'explicació no em va donar cap. La meva pregunta és si sabia que era una falta molt greu i que això comportaria que s'anés al Tribunal de Comptes. El seu alcalde va dir sí i no va dir res més. Vull dir que no va donar cap explicació, cosa que sembla habitual últimament. Respecte a les modificacions, a veure, al final, com he fet el preàmbul de la moció, no sé si m'estic avançant, no sé si vostè, alcalde, voldria... Al final és el fons l'important. Nosaltres entenem que és evident que hi ha hagut una situació, aquest és un exemple, ens hem trobat amb més exemples, en el que una millor visibilitat, una millor transversalitat, un millor coneixement del que s'ha de fer, per què i quan, hagués estalviat aquesta situació. Nosaltres estem com que l'objectiu és aprovar el fons i les mesures de correcció. Nosaltres estem a favor de canviar el títol, de treure-lo de Desídia. El secretari no estava incorporat, encara que, perquè quan es va redactar aquesta moció encara no teníem la RLT i no sabíem que penjaria d'ell. Llavors entenc que a data d'avui, actualitzant aquest tema, és lògic que estigui dintre del punt segon. El que faria és, si vostè vol treure el primer punt, incorporar-ho en el segon punt d'alguna manera clara, on quedi clar que aquesta comissió no es reunirà per res. Al final el calendari el que farà és ser una miqueta la guia d'aquesta comissió. O sigui, si el traiem, saps? Si no, per què ens reunirem la comissió? Tenir com una full de ruta i que aquest full de ruta sigui aquest calendari. Llavors, si vostè vol que traiem el punt 1, com a mínim en el punt 2, incorporar-ho d'alguna manera, incorporar que aquesta comissió
guiant-se amb la creació d'un calendari o alguna cosa així, vale? Que sigui com el full de ruta d'aquesta comissió. I el tercer punt, demanar explicacions, que nosaltres estem en la línia del senyor Soler. Nosaltres les explicacions que es van donar al ple ordinari del mes de gener van ser nul·les. Llavors, clar, ens agradaria tenir una mica de més d'explicacions, perquè entenem que enviar informació al Tribunal de Cuentas no és l'adient. Gràcies. El tema de la cadència de les reunions, entenc que llavors setmanalment això també... No. En primer lugar, pedir de nuevo disculpas por el retraso. Yo creo que hemos perdido la perspectiva de donde nos encontramos. Es decir, estamos en un ayuntamiento de un tamaño determinado. Es decir, esto no es Barcelona, no es Madrid, no es Sevilla, no es Zaragoza. Entonces, yo creo que hemos perdido la perspectiva. Lo hemos perdido en cuanto a solicitar cosas cuando no corresponde. Y me refiero a la primera moción, en el sentido que hubo una primera discusión donde la señora dimisionaria daba explicaciones y ahí podíamos haber pedido todas las explicaciones que hubiéramos querido. En cuanto a solicitar comisiones semanales, no digo que ahora se cambie a mensuales, yo creo que no es el objeto de un municipio de 10.000 habitantes. Es decir, el equipo de gobierno tiene un planteamiento de gobierno que para mí no es el acertado. Tiene una gestión que a mí no me gusta y, por tanto, si yo pudiera hacer una moción de censura y ponerme en lugar del alcalde, no duraría ni 25 segundos en hacerlo. Lo tengo clarísimo. Pero tampoco lo que voy a hacer es nombrar unas comisiones semanales de seguimiento sobre la acción de gobierno cuando de entrada, por ejemplo, su grupo, las comisiones de gobierno del propio gobierno tienen lugar cada 15 días. Entonces, nosotros como oposición, es decir, ya sé que se me tacha de que soy novato o que hago una oposición muy mala y que no estoy implicado en los temas, pero yo creo que la oposición la tenemos que hacer utilizando los parámetros del mundo municipal y del mundo municipal a la escala en la cual nosotros estamos desarrollando nuestra actividad. Es decir, ya bastante hicieron ustedes quitándonos a los regidores el derecho a cobrar por asistencia a los plenos. Lo ratificó el equipo de gobierno en un tema continuista, porque tiene que saber que nosotros cobramos en los plenos ordinarios, pero los extraordinarios ni un duro. Es decir, venimos a 2. Claro. ¿Y cuánto llevamos este año? Vale. Por tanto, ahora se va a montar una comisión. Yo considero que no es nosotros la política municipal la vemos de otra manera. Tenemos que saber lo que pasa en el pueblo, tenemos que saber lo que hace el gobierno y a partir de ahí criticarles, pero utilizando los mecanismos que ya tenemos a nuestro alcance. Por tanto, crear comisiones de este estilo no podemos estar de acuerdo. Doncs bé, segons aquesta moció, en el primer punt, que és establir un calendari, aquest govern ja està establint aquest calendari de contractació. Aquest calendari de contractació es tenia que haver establert fa temps i nosaltres serà el primer govern que estableixi aquest calendari de contractació i, per suposat, com a partits que estan a dintre de l'Ajuntament tenen tot el dret del món per poder-lo consultar. Per tant, nosaltres en el segon punt no votarem en contra perquè no cal aquesta comissió de control, donat el cas que tindran aquest calendari a la seva disposició, podran fer el control que vostès creguin convenient. El tercer punt, demanar explicacions. És veritat, sí que es va obviar la funció interventora en aquest cas, però com vostè ha dit, senyor Prades, aquest congrés era prou important com per poder tirar-se endavant. Els tempos de contractació potser no van ser els millors, però no volíem que es perdés. És un congrés que vostè ja sap, perquè el van tirar endavant vostès, que té una importància substancial en el municipi i per tant es va tirar endavant d'aquesta manera. I per tant les explicacions no són ni més ni menys que aquestes.
No, davant de la resposta, només demanar que nosaltres aquí també ho hem dit, que ens sembla que ha faltat un cert diàleg amb l'oposició, no pas tant per la química personal, que això ja queda, cadascú se sap les relacions que vulgui tenir o pugui tenir, però sí en relació a l'experiència que ells han tingut, que evidentment ja ho hem dit aquí també, hi ha coses que han fet malament i coses que han fet bé, com tothom, però en la resposta que doneu, sí, perquè una comissió amb aquest esperit col·laboratiu i nosaltres aquí sí que estem disposades a fer un paper de mediació i aquí sí de control de que aquest espai sigui realment col·laboratiu, per què aquesta resistència a poder aprofitar aquesta oportunitat? Us volia fer aquesta pregunta perquè nosaltres realment pensem que és una gran oportunitat davant del context i insistim, ens agradaria no haver d'estar en aquesta situació i el que voldríem és que aquest govern pugui acabar i portar a terme tota la legislatura perquè voldrà dir que ens n'hem sortit. Per cert, abans m'he oblidat de dir també que en el termini de la comissió havíem de marcar un termini, no? Que podria ser, doncs, en aquest context que estem, que no és culpa només vostra, però que té a veure amb la situació econòmica i financera de l'Ajuntament, no la situació en si, sinó amb la gestió personal o de la situació que tenim perquè marxa l'interventor, doncs, per exemple, establir que sigui fins a final d'any o fins a que puguem tirar endavant els nous pressupostos, però això no vol dir que privi a vosaltres de fer la vostra acció de govern. Llavors jo pregunto per què, directament, per què no voleu acceptar aquesta oportunitat de millora. La nostra proposta és de veritat, ja ens coneixem una mica, per tant sabeu que no hi ha res més que això. Gràcies, senyor Casas. Per vostè és una oportunitat de millora i per nosaltres és un entrebanc més perquè puguem tirar endavant la nostra feina. És la diferència entre una cosa i l'altra, només és aquesta i ja està. Vostès poden votar el que creguin convenient, només faltaria com a partit independent, només faltaria. Per tant, passaríem a votació. Perdó. Sí, clar que s'ha de votar. Primer, sisplau. Sí. Perdoneu, simplement és saber què votem. Votem la moció... O sigui, una miqueta amb la línia de... Nosaltres acceptem el canvi del títol que deia el company Casas. El pot repetir així? Moció d'anàlisi, seguiment i propostes de millora en els processos de contractació i en específic detall de la contractació del Congrés de... Entienda. Torno a dir, Ai, perdó. Això és que és al matí que encara... Vale, doncs moció d'anàlisi, seguiment i propostes de millora en els processos de contractació i en específic detall de la contractació del Congrés d'Emprenedoria. Vale, continuo. En el punt quart trauríem el i Decídia i en part recel de les seccions de l'equip de govern i el punt de no recalcar aquesta incapacitat no va estar mesurada amb les conseqüències legals posteriors. Això ho trauríem. El punt primer l'incorporaríem al punt segon en crear una comissió de control en base a un calendari de les... Aquí el títol de comissió de control aquí el segon hauria de ser constituir una comissió de seguiment amb el mateix títol que dèiem al principi. Correcte. Incorporant en base a un calendari, tal. Trauríem el de setmanal i que fos mensual i que fos fins al mes d'octubre, novembre d'aquest any. Ja està. Queda el tercer punt. El tercer punt, el de demanar explicacions a l'alcalde perquè s'obvia la nova funció interventora, el senyor Casas, si no m'equivoco, ha proposat que es tregués. Home, nosaltres entenem curtes les explicacions, senyor Casas. Entenc que aquí aquest el deixaríem.
Doncs passaríem a votació. Senyor secretari. Entenc que es manté el punt 3. Sí? Doncs a favor de la moció. En contra? Un segon. Doncs es produeix un empat de 8 vots favorables i 8 vots en contra, corresponent a aquests últims a Esquerra, Avancem i PP. Per tant, s'hauria de tornar a votar la proposta en les mateixes condicions que l'anterior i, si torna a repetir-se, vot de qualitat de l'alcalde. Doncs tornaríem a fer la votació. Vots a favor? Vots en contra? Vot de qualitat, senyor alcalde? En contra. Señor Mas. Para explicación de voto, muy brevemente, simplemente. Esto no es en ningún caso que sea tomado por parte del equipo gobierno como un soporte a la acción que están ustedes llevando. Esto no es un voto a favor suyo, sino, tal como dice la moción, es un voto en contra de crear comisiones en este ayuntamiento, que lo único que haría sería que los técnicos de esta casa, en lugar de dedicar a sacar adelante al municipio, tuvieran que preparar documentación para el lucimiento de los políticos. Por tanto, considero que tiene que quedar bien explicado. No significa que les apoyemos en ningún caso lo que están haciendo, pero también tiene que quedar muy claro que lo que no queremos es dar trabajo suplementario mediante mecanismos que no tienen ningún sentido en un municipio de 10.000 habitantes a los técnicos de esta casa. Senyor secretari, la votació. Sí. Molt bé. Doncs passaríem a l'últim punt, que seria la moció de reprovació de l'alcalde Calonge Sant Antoni per la gestió econòmica i financera actual i les conseqüències negatives per als propers exercicis econòmics. Senyor Prades. Hola de nou. Bueno, amb la línia del que portem parlant fins ara, nosaltres presentem aquesta moció a la qual s'ha adherit a l'equip de Junts per Calonge Sant Antoni. Bàsicament farem una breu explicació del per què nosaltres entenem que aquesta comissió sí que és necessària, igual que l'anterior. Perquè al final això es pot veure amb dues visions, amb una visió partidista i únicament en búsqueda de destronar o fer caure un equip de govern, o amb una visió de poble que al final el que implica és veure quines mancances hi ha i veure quines possibilitats de millora tenim, perquè això no és ni l'Ajuntament de Barcelona, ni el de Madrid, ni el de València, ni el de Sevilla, ni el de Zaragoza. Aquí al final segurament és com el de Fuenteovejuna, vamos todos a una.
Llavors, dicho esto, señor Mas, lo digo para que sepamos dónde estamos. Dit això, nosaltres volem fer palès una sèrie de punts en les quals entenem que la gestió financera i econòmica de l'actual equip de govern té forces mancances i això implica unes conseqüències negatives als propers exercicis econòmics. Intentaré no ser tècnicament molt d'allò perquè els avorriré. Llavors, com que jo m'excito molt fàcilment amb els números i amb els temes econòmics, intentaré que aquesta excitació sigui amb una millora en la transmissió del missatge que els hi vull fer. Mirin, hi ha una sèrie de coses que nosaltres ens hem dut a terme a presentar aquesta moció. La primera d'elles és, clar, no es van presentar ordenances fiscals a l'exercici 2020, es van fer les explicacions oportunes per l'equip de govern, pel senyor Belloc, en el seu moment, perquè no es feien la presentació, però clar, no presentar-les impliquen certes coses, o sigui, les ordenances fiscals és un exercici que es fa una vegada a l'any, es pot fer només una vegada a l'any perquè les ordenances generals només es poden entrar en vigor a l'1 de gener, o sigui, no és una cosa que puguis fer quan no tenia la gana, les has de fer el mes d'octubre perquè té una exposició pública, perquè té uns procediments administratius que al final implica que això ha de ser presentat al mes d'octubre. No es van presentar. No vull ser extens, però no presentant-les implica que no pots adequar les bonificacions a l'actual conjuntura econòmica, no pots adequar els preus públics a les noves activitats. Per exemple, hi ha una normativa, un Real Decret del mes de març, que implica que es podia establir un recàrrec del 50% sobre l'IBI en aquells habitatges que estan desocupats, propietat d'entitats financeres o grans tenidors. Això implicava una gran oportunitat per poder fer una recaptació extra que es pogués haver utilitzat per l'adquisició d'habitatge assequible per gent jove, l'adequació de les ordenances fiscals als beneficis que atorga el Plan Estatal de Vivienda del 2018-2021 o el Pla Sectorial Territorial d'Habitatge. Com a mesures, és a dir, no presentar unes ordenances, al final el que ens fan és perdre una miqueta el pas d'aquelles coses que ens poden ajudar a recaptar a grans tenidors per poder fer política d'habitatge, a poder adequar certes coses, i això és el que nosaltres veiem que era una mancança. La segona, clar, el pressupost es va presentar la setmana passada, va ser aprovat per aquest plenari. A la data de la presentació d'aquesta moció encara no hi havia. Un pressupost que segurament en les properes setmanes veurem que ja té modificacions de crèdit, perquè es tindran que adaptar principalment per aquest famós pla B del Glòria. Entenem que no presentar els pressupostos en data, normalment els pressupostos es presenten el mes de novembre, per tenir-los enllestits i administrativament aprovats a principis d'any, perquè això el que et dona és la possibilitat, degut a la nova llei de contractació del març de l'any 18, el que ens permet és qualsevol idea política que vulguem desenvolupar, la podem desenvolupar des del minut 1. Si no, el que estem fent és demorant les coses i anem sempre coixos o anem caminant amb una pedra a la sabata. Llavors, les coses s'han de fer en el seu moment, les ordenances en el seu moment, els pressupostos en el seu moment. Si no, al final el que anem és a poc i això no penso que és la idea. Clar, no presentar modificacions de crèdit seria el tercer punt, tècniques per reassignar partides. Clar, moltes vegades dius que vostès diuen que acabem d'aterrar, no? O diuen que clar, acaben d'aterrar. Quan tu aterres en una nova legislatura, aterres perquè la ciutadania t'ha donat el teu suport amb un programa, arribes i veus el teu programa, veus el pressupost del 2019 i dius, ostres, això és un huevo una castanya. Doncs com ho puc fer? Modificacions de crèdit? Tu al primer moment pots fer una modificació de crèdit i adaptar el teu programa electoral al pressupost 2019. Si no faré la pregunta als tècnics que estan aquí, però això es pot fer. És qüestió d'un ple extraordinari,
15 o un mes d'exposició pública, però vaja, a principis de setembre vostès ja tindrien el pressupost adaptat al seu programa electoral. Això no es va fer, no s'han fet modificacions de crèdit i llavors ens trobem que al mes d'això vostès encara estan, bueno, palo bueno o lo malo, encara estan tenint el pressupost del 2019 en data. No? Clar, això és les modificacions de crèdit que vostès tant han criticat que nosaltres fèiem en el seu moment, d'alguna manera, ostres, és una eina que et dona la llei per poder adequar, saps?, en cada moment la normativa al dia, la conjuntura, les necessitats a la realitat. Un exemple. Hi ha un concurs públic, queda desert. Tu en el pressupost has ficat uns calés per a aquell concurs públic, queda desert. Aquells calés no es poden quedar perduts en allà. Has de fer una modificació de crèdit i posar-los en un altre lloc que potser interessa i has de tenir la flexibilitat per poder fer-ho. Has de tenir la flexibilitat, la transversalitat, la visió per poder fer-ho. I és la queixa que nosaltres fem que això no ha passat. I aquests calés al final on van? Al romanent. Nosaltres ens trobem que la liquidació del pressupost a data 29 de gener d'aquest any i un romanent de crèdit de 7.765.000 euros. Llavors, dius, això, degut a tota la problemàtica, al final és una conseqüència. Això no és el primer any que passava. Segurament l'equip de govern diu, bueno, si l'any anterior també hi havia 6 milions d'euros. Sí que hi havia 6 milions de romanent de crèdit. I la veritat és que és un lastre, no sé la paraula, un llastre que hem de ser capaços de poder canviar. Però el que sí que és veritat és que ens trobem en situacions que si no fem ordenances, que si no fem modificacions de crèdit, que si no fem aquest tipus de coses, ens tornarem a trobar amb el mateix. Hi ha una problemàtica que és, en aquests moments, en aquesta moció, el que a nosaltres més ens inquieta, i és el tema de la regla de despesa. O sigui, els pressupostos municipals s'han de guiar per dos objectius, dos criteris. Primer, ha de tenir estabilitat pressupostària, bàsicament un pressupost no es pot presentar amb un dèficit, això és de lògica, i segon, ha de complir la regla de despesa. Ens trobem que si nosaltres any rere any no estem complint tota la despesa que hem planificat, al final ens podem trobar en un any que això sigui de cara al futur un llastre. Un llastre a l'hora de poder endeutar-nos, un llastre a l'hora de poder gastar més, i al final això el que ens implicarà que els afectarà a tots els nostres administrats. Llavors, això és un tema suficientment important perquè la gestió pública de contractació i gestió econòmica funcioni al dia a dia. I és per això que nosaltres, en aquesta moció, el que demanem són tres coses. La primera d'elles, reprovar la gestió econòmica i financera per poder reconduir l'actual situació econòmica i de gestió pública de la corporació, constituir una comissió econòmica amb tots els portaveus dels grups municipals amb l'interventor municipal per establir un pla d'acció a 6 mesos. Aquesta comissió es reunirà setmanalment fins que el pla estigui redactat i amb caràcter mensual amb la seva fase d'execució. I tercer punt, informar d'aquesta moció a les xarxes socials i al web municipal el dia següent de la celebració del ple. Gràcies. Bé, nosaltres en aquest punt ens trobem amb la mateixa situació que l'anterior moció i tornem a dir que perquè ens interessa molt que quedi molt clar que no ens agradaria estar en la situació que estem, però si estem aquí és perquè realment tenim preocupació perquè les coses es puguin fer de la manera que cal. Això ens ho hem dit a fora, repetim, i aquí us ho diem també. En relació a la moció, ens trobem davant de
de la situació econòmica i financera. I aquí sí que hi ha un tema molt important per nosaltres, que és un dels factors que és important, que és que no és culpa només de l'equip de govern, només faltaria, és del context, d'acord? I ho vam dir l'altre ple, em penso que ho vaig dir amb aquestes paraules, hi havia un tema de gestió interna de les persones, que pensem que es podia haver fet millor i probablement, no cal que aquí no es pronunciï ningú, no tindríem una situació en la qual un interventor que no en trobarem un d'igual ha de marxar. Això com a primer punt, i no cal entrar-hi més. Però per nosaltres és un factor molt important davant d'una situació que tenim el tema de m'espera, que tenim moltes situacions i que necessitem molt de múscul tècnic i persones molt preparades. I això ens preocupa. Per això estem amb aquesta tessitura que insistim que no ens agrada. En relació a la moció, també proposaríem alguns canvis per poder estar a favor, perquè també la interpretem com una oportunitat de millora i de col·laboració. I tornem a repetir, en el moment en què això deixi de tenir aquest esperit, nosaltres automàticament proposarem que no continuï aquesta, si és que es crea alguna comissió. En relació al títol, volíem proposar als grups que la proposen un canvi també, perquè nosaltres la paraula reprovar, reprovació, no ens agrada. No ens agrada perquè pensem que és cert que aquest govern necessita també un temps i proposaríem un canvi en aquest títol, que podria ser una moció d'anàlisi, perquè el que estem fent realment seria analitzar la gestió econòmica i proposar millores també. Anàlisi, seguiment i proposta de millores. Ens agrada molt més perquè s'adiu molt més amb l'esperit que per nosaltres tindria el donar suport a la creació d'una comissió en aquest sentit. Aquest seria una proposta de canvi. Segueixo? O si hi ha alguna cosa a dir o per part de l'alcalde, doncs... Llavors, seguint amb l'exposició de motius, nosaltres el que no volem és personalitzar. Llavors, aquí estem parlant d'analitzar la situació econòmica, financera, però no de posar el focus ni la figura de Miquel Belllloc, ni de l'alcalde, ni de ningú. Per tant, tot el que tingui a veure amb la personalització, per nosaltres ho trauríem. I en aquest punt, al principi de l'exposició de motius, el tema de la deixadesa també és una paraula que la trauríem perquè no ens la creiem, pensem que potser hi ha hagut el que sigui, o algun error, o una manca de planificació, o una manca de gestió de persones, però no una deixadesa, en tot cas. Per tant, aquesta paraula la trauríem. Després, seguint amb el tema, hi ha el punt número 2 de l'exposició de motius que entendríem que, com es va fer quan encara no estaven els pressupostos presentats, aquesta moció entenem que aquesta s'hauria d'actualitzar, perquè aquí parla que encara no s'han fet les feines d'establir els pressupostos i per tant això estaria fora de temps en tant que punt, perquè estava feta la moció abans del debat de pressupostos. Però que això ho podríem veure. I després, en el punt número 3, que parla de les modificacions de crèdit, hi ha un punt que també tornem respecte a les extraordinàries, impliquen una falta de deixadesa en la seva acció de govern i una pèrdua d'oportunitat. Bé, en tot cas podríem posar, impliquen una pèrdua d'oportunitat, però la deixadesa també la trauríem. I per últim, en el punt número 4, a la segona pàgina del punt número 4 i just abans del punt número 5, aquí hi ha un punt que diu, de nou, la manca de coneixement, la manca d'agilitat, la manca d'acció política fa que el pressupost municipal no s'executi adequadament. És un tema de llenguatge, manca de coneixement, és una... Potser no cal dir-ho així perquè potser és veritat que hi ha poc temps de govern, per tant nosaltres proposem que digués això.
De nou, s'observen indicadors de possibles dificultats per executar adequadament el pressupost. I aquí esperem també escoltar les explicacions del govern en relació a això. I per acabar, en el tema del que serien els acords, diríem que el punt número 1, perquè nosaltres sí que ens mirem aquestes propostes i hem fet un esforç per mirar-les en un sentit útil i pràctic pel municipi, però no volem entrar ni en l'atac, ho hem dit i ho tornarem a dir, ni en fer caure a ningú. Per tant, el que volem és construir. El punt número 1 el trauríem i deixaríem directament que l'acord fos constituir una comissió econòmica d'anàlisi, col·laboració i de propostes de millora amb tots els portaveus dels grups municipals, l'interventor, per valorar la situació econòmica i financera i consensuar un pla d'acció. Igualment, la cadència de les reunions hauria de ser consensuada i en cap cas hauria de ser una cadència ni setmanal, ara no recordo si ho diu aquí, però en tot cas hauria de ser una cosa consensuada. I com sempre la potestat de l'acció de govern, que quedi molt clar que la responsabilitat la té el govern i que en tot cas amb l'oposició seria de fer una proposta col·laborativa. En tot cas faríem aquestes propostes, si s'accepten votaríem a favor i si no ens abstindríem amb la votació. No, yo simplemente tengo curiosidad por escuchar a ver cómo podría quedar o cómo aceptáis que quedara la moción y a partir de ahí ya explicaríamos. Gracias. Bueno, nosaltres primer, el tema de despersonalitzar la moció estem d'acord, o sigui, el títol d'anàlisis, aquest primer punt que deia vostè de liderada pel senyor alcalde, una deixadesa, això ho trauríem. El punt tercer que comenta treure-ho de deixadesa, l'acció de govern, ho trauríem. L'aportació que vostè fa en el punt 4, ara no recordo però ha quedat gravat, estaríem d'acord. Les reunions en els acords, fer-ho mensualment, estaríem d'acord. El que no estem d'acord és treure el punt 1, perquè clar, això és una moció que d'alguna manera reprovem. Si vostè vol, el que podem fer és que reprovem la gestió econòmica i financera per reconduir l'actual situació econòmica de gestió pública de la corporació, traient el severament i traient el tema d'alcaldia. Però al final això és una moció de reprovació d'una gestió econòmica. La despersonalitzem, però si ho traiem perdria la gran part del seu fons. Gràcies. Demanaria, si és possible, demanaria un recés molt breu. És possible? Pregunto, Señor alcalde, las asambleas se hacen de vecinos, se hacen antes de los plenos. Me niego absolutamente que para una cuestión se tenga que aquí formar una asamblea de cuperos. Me niego. Em sap greu, senyor... Entenc que li dirà que sí i que no canviarem el criteri d'un ple al mes de novembre que hi va haver-hi un recés per una moció que vaig defensar jo personalment, en el qual se li va donar un recés de 5 minuts. En tot cas, marquem un criteri clar en futur. Però si ara el senyor Casas demana una moció, no hi veuria un sentit que ara no se li permetés de la mateixa manera que se li va permetre el mes de novembre. De sabios es rectificar, es decir, no tuvo ningún sentido que en su momento le pillaran a usted fuera del juego, señor alcalde, y concediera ese permiso de una manera que no se contempla en ninguno de los casos en el reglamento municipal, y ahora si quiere reiterar el error puede usted hacerlo, porque potestad supongo que la tendrá, no lo sé, el secretario nos podría decir, pero en ningún caso estamos de acuerdo con ese, o sea, le pedimos que cambie el criterio que tuvo en la anterior votación.
En este caso, lo siento, señor Mas, pero creo que no hay ningún problema para hacer un receso de 5 minutos, al contrario, y lo que pasa es que quizá lo haríamos un poco más cortito, porque creo que en un par de minutos lo tendríamos solucionado. Tot i això, també segueixo una mica, en aquest cas, amb la línia que diu el senyor Mas. En tots aquests canvis, en tot cas, potser si s'haguessin reunit abans entre els partits polítics els podrien haver portat ja directament en el ple i hagués sigut també potser una mica més fàcil. Això també hagués sigut possible que s'haguessin reunit vostès abans i haguessin decidit de fer aquests canvis en les mocions. Per tant, fem això, fem un recés de 2 minuts. Perdó, només volia dir que l'al·lèrgia del senyor Mas a les assemblees copaires, que no és per fer una assemblea, si l'estil autoritari del PP fos d'una altra manera, potser a Espanya li aniria millor també. Un recés de 2 minuts. Senyor Prades. Bueno, el company de la CUP em deia que reiteréssim que el punt número 2 de votar que estava extemporàniament, que és el punt del pressupost, quan es va redactar la moció encara no hi havia pressupost, que si el trauríem, nosaltres acceptem aquest canvi. Gràcies. Doncs bé, per part d'aquest govern, la reprovació aquesta de l'alcalde, el 9.1, la no presentació de les ordenances fiscals, nosaltres ja vam fer les al·legacions que vam creure en aquest moment, que es podria vincular el punt 1 i el punt 3 al mateix temps. Nosaltres som un govern que ha entrat ara aquest mes, el mes de juny, i no creiem que al mes d'octubre tinguéssim que fer aquestes modificacions de les ordenances fiscals, bàsicament perquè creiem que primer teníem que treballar durant un any, igual que treballarem ara en un pressupost, amb aquestes ordenances fiscals per veure si es tenien que fer algun tipus de modificació. El punt 3, la no presentació de modificacions de crèdit, no és cap novetat, igual que tampoc el pla econòmic financer que són uns punts de més endavant. En any electoral no s'han fet mai modificacions de crèdit. No sé si d'això, però en un principi, per el que nosaltres tenim d'això, és que no s'han presentat mai modificacions de crèdit en any electoral. I menys trobo que es tinguessin que presentar en aquest quan justament va haver-hi un canvi de govern substancial i el govern nou va entrar amb uns altres objectius totalment diferents, però tinguin que treballar uns pressupostos que no eren els seus. A la liquidació dels pressuposts, que és el punt 4, igual que el punt 5, que són aquests efectes limitadors a l'accés al romanent, ja els vaig emplaçar al ple del 30 de març, on hi haurà la liquidació feta, però també ho han comentat, no és el primer pla econòmic i financer que es fa en aquest Ajuntament. Nosaltres no creiem que sigui necessària cap comissió, donat que sí que es farà un pla econòmic i financer, i aquest pla econòmic i financer, si no m'equivoco, el senyor interventor m'ho podria dir, tindrà un control per part d'intervenció trimestral, on es tindrà que fer un informe que s'enviarà a Generalitat i al Ministeri, si no m'equivoco, senyor interventor, on hi haurà aquest control d'aquest pla econòmic i financer que justament serveix per això. En tot cas, si hi hagués algun inconvenient de cares a pressupost, no seria aquest pressupost 2020, sinó seria el 2021. Per tant, també els emplaço que si hi ha algunes al·legacions els fem a final d'aquest pressupost que haurà sigut treballat per aquest nou equip de govern. Res més. Acords. El punt 1, reprovar severament la gestió econòmica. Només faltaria, està en tot el seu dret com a partits de l'oposició i partits de control. El segon punt també nosaltres no podem votar a favor, donat que no cal aquesta comissió econòmica perquè hi haurà un pla econòmic i financer, per tant hi haurà un control trimestral
exhaustiu no només per part d'intervenció, sinó per part de dos òrgans superiors com són la Generalitat i el Ministeri, i per tant vostès poden demanar aquest informe sense cap mena de problema, només faltaria, i per part d'aquest equip de govern no hi ha res més a dir. Per tant, passaríem a votació. Senyor secretari. Simplement per seguretat meva, en el que es voti, tenir clar que de les propostes d'esmena que ha demanat el senyor Casas, entenc que s'han, per part del ponent, s'ha avingut a totes, llevat de la del punt primer, que entenc que es manté idèntica. El primer punt es treu el severament i es treu de l'alcalde, senyor Miguel Belloc. Per cert, només un detall per part de... que és un detall molt tonto, de cara a pròximes mocions envers la meva persona, Belloc seria amb ella geminada, que està tot ajuntat. Que és que pensava que només era un fall en un lloc, però és durant tot el text es repeteix i suposo que no sé, deu ser el corrector o una cosa d'aquestes. Prenc nota, gràcies. Doncs, senyor Mas, digui'm vostè. No, simplemente, ¿puede leer al final qué es lo que votamos en el redactado? Porque es que llega un momento en que uno se pierde. La part dispositiva, llevat d'errors, seria, primer, reprovar la gestió econòmica i financera per reconduir l'actual situació econòmica i de gestió pública de la corporació. Segon, constituir una comissió econòmica amb tots els portaveus dels grups municipals i l'interventor municipal per establir un pla d'acció a 6 mesos. Aquesta comissió es reunirà setmanalment fins que el pla estigui redactat i en caràcter mensual en la seva fase d'execució. Tercer, informar el dia següent de la celebració del ple dels anteriors acords mitjançant comunicat en la web municipal i les xarxes socials institucionals. Senyor Casas. Perdó, però aquí ens hem despistat. El tema sembla a convenir a la comissió, nosaltres diríem. Entenem que la cadència de les reunions ha de ser una decisió conjunta i aquí posaríem aquesta comissió es reunirà o es prendrà la decisió en una decisió a la primera reunió de la comissió per decidir la cadència de les reunions. No volem acotar un temps concret. Correcte. Sí, a mí me gustaría si se pudiera votar de manera separada el punto segundo, porque estamos otra vez en el tema de las comisiones, y votar de manera conjunta lo de la publicación en la web y la reprobación de la gestión económica. Usted propone que se vote el punto 1, el 1 y el 3 primero y después el punto 2. ¿Es eso? Vale, pues primero votaríamos el primero el punto 1 y el 3 y en segunda votación el punto 2. ¿Estàs d'acord? Esteu d'acord? Doncs bé, passaríem a votació. El punt 1 i el punt 3, senyor Prada, sí? Punt 1 i punt 3. Passaríem a votació. Tornem a estar en una moció d'aquestes proposades per part dels grups municipals, però simplement vull que reconsiderin en futures ocasions que l'exposició de motius és comú per tots 3 punts i es farà difícil en la proposta d'acord, simplement quedaran separats únicament la part dispositiva, perquè la part expositiva haurà de ser idèntica. Passem a votació? Sí? Doncs vinga, va. Passaríem a votació el punt 1 i el punt 3. A favor?
En contra? Ja ha votat? Ha votat a favor del punt 1 i punt 3? Sí, no? Ah. Per tant, la proposta envers els punts 1 i 3 obté 9 vots favorables corresponents a CUP, Junts, PSC i PP. En tant que voten en contra, Esquerra i Avancem són 7. Doncs ara passaríem a la votació del punt 2, que seria la creació de la comissió. Vots a favor? En contra? Tenim un empat. 8 vots favorables i 8 vots contraris. Favorables corresponents a Junts, PSC i CUP, en tant que contraris són Esquerra, Avancem i PP. El mateix s'hauria de tornar a repetir i si no se torna a obtenir un empat, haurà vot de qualitat. Doncs tornaríem a fer la votació. A favor? En contra? Torna a existir l'empat. Vot de qualitat, senyor alcalde. En contra. Señor Mas. Vamos a ver, repito lo que he dicho en la moción anterior. Es decir, señores que tienen la mayoría en la oposición, los mayoritarios, presenten una moción de censura para sustituir al alcalde y discutamos sobre eso. Este tipo de batallas que estamos teniendo aquí ahora con Florete está muy bien. En el siglo XIX incluso la gente escribía libros sobre ello, pero en el siglo XXI, en la administración municipal del siglo XXI, no creo que nuestros conciudadanos hayan sacado nada en claro de este debate a las 8:30. Que los señores del Gobierno lo están haciendo mal desde el punto de vista de gestión está claro, pero pongamos soluciones que no consisten en crear comisiones. Planteemos alternativas de futuro. Perdona, Miquel. Li remeto al meu comentari de la dimensió del poble i perquè estem aquí nosaltres com a polítics no professionals. Això no són una gran corporació en la qual estem aquí, sinó que estem aquí per ajudar. I la proposta és evident, i això ha sortit aprovat, que la gestió econòmica i pública és millorable i la proposta que fèiem era la proposta de la comissió. És una llàstima que vostè això no ho hagi interpretat. Gràcies. Senyor Casas. Molt breu. Nosaltres també, en la línia que això, per nosaltres, i és així, era una proposta de millora. En tot cas, el que deia el senyor Mas, potser ja és un altre tema que aquí ni entrem. Quedi clar que això no era ni una moció de censura encoberta, per part nostra era una proposta de millora. S'aixeca la sessió. Gràcies.